Hola, avui estem amb el nostre canal Escola Andersen TV. Avui estem amb una secció de reporters que estudien monuments del món. I tu, què monument estàs fent? Doncs mira, jo estic fent la Gran Muralla Xina. I et vaig a dir una curiositat que m'ha sorprès. I és que a l'any 445 abans de Crist ja comptava amb 16.000 quilòmetres de llargada. I ara compta amb 21.200 quilòmetres. És interessant això, no? Sí. Jo estic fent l'Estàtua de la Llibertat i he trobat que se li va regalar a França per la celebració del centenari de la independència dels Estats Units. Interessant, també. Sí. I tu, què estàs fent? Jo estic fent la Torre de Pisa. La Torre de Pisa és una torre que es troba a Itàlia amb 56 en 86 metres d'alçada, que inicialment l'arquitecte volia que estigués recta, però el terreny es va enfonsar 4 graus. No sabia que volia que estigui recta. Bueno. Jo estic fent la Torre Eiffel, que et vaig a dir una curiositat que a mi m'ha sorprès molt, que és que la Torre Eiffel podria haver estat a Barcelona, però no la van voler perquè era de ferro i era com un exemple de modernitat. I ara estem a la secció 2, que és de Lleida, Girona i Tarragona. I tu què tens? Jo tinc un pont que es diu el Pont d'Amposta, que està a Tarragona, i que el Pont d'Amposta és un pont que està situat al... És un pont penjant i que està situat a Amposta, com diu el seu nom, que està a la comarca del Montsià, i la seva construcció va començar el 1915 i es va acabar el 1921, i el va dissenyar un home que es diu José Eugenio Rivera, i el pont té 24 metres d'altura i 134 metres d'amplada. És interessant, no sabia que tenia. I busqueu, què monument esteu? Jo estic fent la catedral de Lleida, la Seu Vella. És l'edifici més destacat del conjunt monumental, és la catedral més antiga. Fa 66 metres i d'aquí a Lleida hi ha 1 hora i 43 minuts. Doncs ja anirem, no? I tu, què monument esteu fent? Jo estic fent la catedral de Girona. Està situada a Girona, on es va començar a construir el 1417. És la més ampla del món i una curiositat és que té 90 escalons totals. Doncs no sabia que era la més vella. I tu què estàs fent? Jo estic fent l'amfiteatre. El primer amfiteatre es va construir unint dos teatres giratoris de fusta a l'any 59, abans de Crist, per ordre del màxim pontífex romà i cap d'obres públiques. Seguiré informant. D'acord. Ure! Estem aquí una altra vegada, però a un altre pont diferent. El pont Lo Pasador, que es va crear el 2010 i passa del Tebre a Sant Jaume d'Enveja. Abans del 2010, les persones passaven en una barcassa i per això este pont té homenatge que les persones passaven en barcassa i per això es diu Lo Pasador. Adeu! Bon dia, espectadors o espectadores. El dia d'avui el nostre capítol està dedicat a Barcelona. I com no destacar Antoni Gaudí. Oi, Saúl? Doncs sí, jo estic investigant la Sagrada Família. He trobat que 15 persones van morir durant la construcció i, a més, 80 van sortir ferides. I, a més, segueixen construint la Sagrada Família. Estic segur que alguns espectadors no sabien aquesta curiositat. Jo estic fent la Casa Batlló, que està creada per Antoni Gaudí i va ser creada el 1904 i va ser acabada el 1912 i fa 32 metres d'altura. Ah, que ningú sabia això.
I tu què estàs fent? Jo estic fent la pedrera, que com no la va construir, la va construir Gaudí. La pedrera va ser construïda l'any 1905, quan Pere Milà i Roser Saigmon contrauen matrimoni. Van comprar un terreny de 1.830 metres quadrats i van contractar a l'arquitecte Antoni Gaudí perquè dissenyés la seva nova residència. Està bé, això. Però també, quitant Antoni Gaudí, hi ha uns altres monuments que no són d'ell. Jo estic fent el castell de Montjuïc. El castell de Montjuïc va ser construït l'any 1641 per Joan Martí. Va ser una fortalesa militar. Després de la Guerra Civil es va convertir en un museu militar. Es troba al cim de la muntanya de Montjuïc, a Barcelona. I fins avui el capítol d'avui. Us esperem demà. Avui estava preparat per anar a l'Andes, però millor em quedo a Catalunya. Tu, Lara, què ens tens preparat? Pues jo vaig decidir anar a fer una excursió per Berga per respirar aire pur i vaig descobrir el santuari de Caral, que s'aixeca sobre l'espai on es trobava l'antic castell de Guillem del Berguedà. També rep el nom de Santa Maria de Caral o de la Mare de Déu de Caral, ja que es venera la Mare de Déu de Caral. A que ningú sabia això? Avui seguirem respirant aire pur i ara estem en Terrassa. Avui anirem a la Mola, que està situada a Matadepera, al parc de Sant Llorenç del Munt i l'Ubac, que mateix 1.445 metres d'altitud. I allà dalt fa molt fred. I després d'una excursió, el millor és menjar-se un dàcar, que és originari d'aquí Terrassa. A mi em sembla perfecta aquesta excursió, però jo normalment vaig per el camí per al Vall Paradís, que podem veure, per exemple, aquesta escultura d'un hipopòtam, també el ferrocarril i també podem veure el castell Cartoixa. El 1850 el castell Cartoixa es va acabar de construir. El 1927 es va remuntar la secció dels 6 museus de Terrassa. El castell Cartoixa es situa al Vall Paradís. Jo sempre vaig a fer un caminet per al Parc de Sant Jordi i sempre vaig a l'espectacular Masia Freixa. La Masia Freixa es va construir a l'any 1896 i entre els anys 1907 i 1911 es va reformar. I si no ho sabíeu, abans la Masia Freixa era el Conservatori Municipal de Música de Terrassa, però ara ha estat traslladat a un altre lloc, al campus universitari. Doncs a mi m'agrada més fer esport a l'Estadi Olímpic de Terrassa. Va ser construït el 21 d'agost del 1906 i va ser federat el 1912. Quan va tenir el seu any més important va ser en els Jocs Olímpics i del 1992. I si voleu gaudir de tots aquests monuments, us recomanaria venir aquí a Terrassa el primer cap de setmana de maig, on es celebra la Fira Modernista. És que la gent té paradetes al centre de Terrassa i es disfressa d'aquella època. Estimem Terrassa. No fa falta anar-se'n a un altre lloc del món. Fins aquí el capítol de Terrassa. Què estàs fent, David? Si ja gairebé està acabada la temporada. Doncs bueno, estava aquí una miqueta enfeinat perquè tot aquest llibre que veus aquí és...
la informació que jo he considerat més important de Terrassa. Com pots veure, està dividida en quatre colors. El vermell és la cultura popular i les festes com els castellers o la festa major. I també el color verd és que què pots fer a Terrassa quan tens festa o estàs de cap de setmana. Per exemple, pots anar al cinema del Parc Vallès o també pots, si vols anar una miqueta més lluny, pots anar a Montserrat o pots anar a teatres. També està la història de Terrassa. He après molt amb aquest apartat on està la Riuada o la festa modernista o edificis molt importants com la Casa Bauman. I com no oblidar-se de la xemeneia del Record Guinness, que és la xemeneia de caragol més alta del món. També estan les curiositats, que són molt curioses, la veritat, com el petit pastís, que s'anomena Dakar, o també el pirulí, o la primera locomotora que va arribar aquí a Terrassa. I un periodista i actor que se'n diu Lluís Caelles i va anar a Ucraïna a informar sobre la guerra. Sí. I això és tot el que hem investigat sobre la guerra. Doncs sí, veig que hem après molt, no? Sí, hem après molt, la veritat. I llavors ja estic acabant, quasi. I aquesta ha sigut l'última secció de la nostra temporada. Espero que us hagi agradat i haveu après molt com nosaltres. I us esperem a la següent temporada. Adeu!